podem penjar-hi tots els treballs que vulguem, sempre amb una supervisió del professor, esclar. Aleshores, com que treballem amb Google, ja està connectat automàticament al nostre Drive i podem posar-hi tot el que tinguem guardat. Ja automàticament em busca tot el que tinc jo en el meu Drive. Això és una de les avantatges per poder treballar més ràpid. Aleshores, a part de les assignatures, també tenim una pàgina, una pestanya personal, on hi ha informació nostra perquè la puguin veure els professors o gent simplement que vulgui veure com treballem nosaltres, i és una manera d'interactuar amb la gent. Llavors, nosaltres treballem amb l'aula virtual Moodle. Llavors, aquí els professors ens demanen que pengem o inserim documents perquè ells els puguin veure i avaluar. Llavors, cada curs té el seu apartat i dintre de cada apartat hi ha les diferents matèries. Si nosaltres ara mateix li volguéssim enviar una tasca a la professora d'anglès, entraríem a la matèria, trobaríem els diferents temes. Aniríem al que ens ha dit la profe, llavors trobaríem aquest tema com entrar en un document que... Nosaltres, amb l'iPad ara ens permet fer moltes exposicions als alumnes, treballs en grup i això. I després de que sempre amb el Kahoot, que és una pàgina web on permet crear un joc que va fer preguntes, i així ens serveix per avaluar els nostres companys per mirar si han estat atents. I també ara us farem una petita demostració amb vosaltres per veure si heu estat atents.